Les borses europees comencen la setmana amb una nova jornada d'importants descensos. Tot i que a l'inici de la jornada predominaven els números verds, s'han contagiat de l'obertura a la baixa de Wall Street. Així, l'índex de referència a la Borsa de Madrid, l'IBEX 35, ha tancat amb un retrocés del 2,44%. Els inversors estan castigant el mercat nord-americà després que divendres l'agència Standard & Poor's va baixar per primera vegada a la història la qualificació del deute de aquest país. D'altra banda, l'anunci del Banc Central Europeu de comprar deute espanyol i italià ha relaxat la pressió sobre aquests dos països. Les primes de risc estan ja per sota dels 300 punts bàsics respecte del deute de referència, l'alemany.